El litoral del Penedès és el territori dels municipis del Vendrell, Calafell i el sud de Cunit i Roda de Berà. A primera línia de costa, espigons com els del meu darrere han erosionat les platges i just a l'altra banda, un seguit urbanitzat a primera línia de mar, poc lloc deixa els espais d'interès natural o rural. Avui descobrirem quines oportunitats paisatgístiques ofereix el litoral del Penedès. El litoral del Penedès és un paisatge molt reduït, 2.823 hectàrees pertanyents a les comarques del Baix Penedès i el Tarragonès. Es tracta d'una faixa de costa baixa amb un contínuum de construccions que s'estén des de Cunit fins al promontori de Berà. La vegetació ocupa petits turons allunyats de la línia de costa i l'àrea de conreu és petita i molt fragmentada. No hi vegi més enllà d'un quilòmetre, potser. Un exemple de la construcció compacta que s'estén des de la costa cap a l'interior la trobem a la macrourbanització compartida pels municipis de Calafell i Cunit, que s'estén al nord del barri marítim de Segur de Calafell. La despersonalització amb vistes a l'interior troba el seu mirall amb vistes al mar, amb la pèrdua de les dunes i les platges de Cubelles. Des de la Regidoria d'Ecologia Urbana de Calafell es mira de revertir les dues problemàtiques. Ara ens trobem en el barri de Segur. Quin impacte tenen edificacions i urbanitzacions compactes com aquestes aquí per al territori? Bueno, el cas de Segur és un cas molt particular perquè Segur és una de les urbanitzacions, o havia sigut de les urbanitzacions més grans d'Europa. Vull dir, imagino la dimensió de carrers que tenim aquí. Tenim molts quilòmetres de carrers i, evidentment, una urbanització tan massiva doncs, comporta una sèrie de problemes com, per exemple, hem urbanitzat en aquest mateix carrer, que era un torrent. No? Això que ens provoca, doncs, per exemple, quan hi ha pluges, estem en una zona d'altimetria baixa, molt plana, doncs que l'aigua li dificulta evacuar. És un dels problemes, no?, que tenim aquí. S'intenta minimitzar, però, l'impacte d'edificacions com aquestes tan pròximes al que és la primera línia de mar? És que l'impacte que té, o sigui, és una cosa consolidada. Vull dir, hem realitzat ja aquesta urbanització i una deconstrucció seria molt complexa ara mateix, no? O pràcticament inviable, no? El que intentem és sempre anar incorporant elements que facin més amable, no?, aquest impacte, sobretot basats en la natura. Per exemple, ara que estem plantejant en tots aquests carrers, en comptes de fer un sistema de pluvials típic, no?, hem plantejat, de fet tenim el projecte ja fet, un sistema de drenatge natural amb molt més verd urbà, amb grans jardineres, no?, per una mica integrar la natura, que fins ara ha escassejat bastant en aquest lloc, dins de la ciutat. En aquesta mateixa línia, en quin punt es troba el projecte de recuperació d'un àrea de Sant Emblaín de platges? Això és un altre tema, és un tema consolidat a Calafell, perquè ja fa anys que fem aquestes proves i ara estem extrapolant. De fet, en aquest moment precís estem executant un projecte a tot el front litoral de Segur, però també part de Calafell, on bàsicament el que volem és tenir platges més naturals, més resilients als temporals i, evidentment, més sostenibles. No només en termes ambientals, no? En termes geomorfològics i en termes de defensa marina, no? Perquè ens hem donat compte que la millor defensa marina que tenim és precisament els sistemes dunars, no? I estem recuperant aquests sistemes dunars. Aquí tenim una zona bastant consolidada des de ja fa 2 anys i ara estem extrapolant el que hem fet aquí a tota la resta del municipi. En relació amb les platges, hi tenim els espigons, l'impacte dels espigons. També en quin punt es troba, no?, el desmantellament de l'espigó de la central tèrmica? Això és una cosa complexa, és una cosa que agafa diversos municipis, no?, perquè nosaltres tenim, diguéssim, 2 cèdules. No? La cèdula que és la banda de llevant del port, o la banda nord del port, que va des del port de Vilanova fins al port de Segur. No? És una cèdula que és on està el port de la tèrmica, està altament interromput. Per què? Perquè hi ha una sèrie d'estructures, no només de la tèrmica, sinó que han anat fent els municipis i el Ministeri de Costes i que han causen problemes. No? De fet, hi ha diversos informes, entre ells el Consell Assessor pel Desenvolupament Sostenible, que és CATS, un recent informe que és un litoral al límit,
on plantegen que totes aquestes estructures generen una sèrie de problemes, encadenen processos erosius, no? Inclús baixen la qualitat de sorra i ambiental de les platges, i al final no són una solució definitiva, no? Perquè no, són obres ja que estan obsoletes. El desmantellament de la tèrmica a dia d'avui genera una oportunitat. Per què? Perquè els ports o segons quines estructures tenen una vocació de permanència, però aquest no. Aquesta gran estructura està associada a una concessió d'una central tèrmica, pel que fa que ara que s'acaba la concessió hagi de desmuntar-se tota aquesta central i doni una oportunitat de reformular no només l'àmbit concessional, o sigui, no només l'àmbit d'on està el port de la tèrmica, sinó tota la cèdula del port de Vilanova fins al port de Segur. Llavors, doncs, aquesta mateixa realitat del desmantellament de l'espigó de la tèrmica es podria donar també en la resta del litoral? Bueno, diversos municipis, Vilanova, Cubelles, mateix Calafell, estem treballant per això, perquè aquesta obra sigui una manera d'iniciar un canvi de model de gestió litoral o inclús articular una solució definitiva amb una certa sostenibilitat, amb línies de treball actuals, no de fa 30 o 40 anys, no? I que precisament Endesa, que és la que ha, en certa manera, dinamitat aquest litoral, del port de Segur fins al port de Vilanova, ajudi, contribueixi amb una solució no tan conservadora com la que proposa, sinó amb una solució més agosarada, no? Més agosarada, anem a avançar cap a un model més sostenible. La raó de ser de tot plegat, doncs, és bàsicament conservar i preservar el patrimoni paisatgístic de tot el territori? El paisatgístic és molt important, i sí, és així, perquè evidentment platges més naturals són més maques, i no és una opinió, és una realitat mesurable, però jo crec que estem en un punt, i em remeteixo un altre cop a l'informe, al límit, estem al límit. Per què? Perquè ja no només és el paisatgisme, sinó que les platges per a aquests municipis suposen una socioeconomia envoltant d'aquest recurs natural transcendent o vertebrador en els municipis. Municipis com Calafell, 80, 70, 90% de l'economia està basada en el sector serveis, en el sector serveis associat al turisme, que el turisme, escolta, tenim un castell molt maco, tenim una gastronomia estupenda, però no ens enganyem, està associat a la platja i a la sorra, no? Llavors, el que hem de buscar són sistemes de sostenibilitat ambiental o geològica per la platja, que al final és una sostenibilitat transcendent o transversal en tots altres sectors, sostenibilitat econòmica, social, etc. Davant una urbanització gairebé contínua i despersonalitzada, al litoral del Penedès hi ha diversos espais a preservar, per conservar també uns signes històrics i d'identitat que lliguin la població amb el seu entorn. Un d'ells és el jaciment ibèric de la Teixonera, testimoni de la vida ibèrica de fa 2.000 anys. El jaciment arqueològic s'esmenta com a valor a conservar pel propi catàleg del paisatge d'aquest sector. Georgina, com ens hem d'imaginar el paisatge de les societats ibèriques, els nostres antecessors? Ah, doncs, de fet, molt diferent del que esteu veient ara. Heu de pensar que avui en dia estem en un espai que està molt humanitzat, estem a la Costa Daurada i, per tant, hi ha molta població, sobretot a l'estiu, que la població de Calafell es quadruplica per 4. Però, clar, fa 2.500 anys el paisatge era molt diferent, és a dir, el mar que ara ens queda allà tan enrere ens arribava fins aquí. Per això la Ciutadella està situada on està situada, perquè en el fons estava sobre una espècie de península que el que feia era sobresortir, no?, en el mar. Llavors el control que tenien del mar Mediterrani, de les mercaderies i dels vaixells era increïble. No tenia res a veure amb el que estem veient ara. I quins són, doncs, els tresors que ens ofereix aquest jaciment? A veure, tresors com a objectes físics, no?, que sempre és la pregunta que se'ns fa als arqueòlegs, no? Quins són els tresors que trobeu? El nostre jaciment, per dir-ho d'alguna manera, ja és com un tresor. Per què? Perquè és únic a tota la península. Aquí es va fer un projecte d'arqueologia experimental que és únic.
Quan això es va excavar, precisament és relacionat amb el que dèiem, del paisatge, es va veure que aquí hi havia una pressió urbanística que era molt potent. Llavors, si no es feia alguna cosa, segurament el jaciment desapareixeria. I es va fer un projecte que era únic en aquells moments, que s'havia fet a Europa, però que aquí no s'havia fet enlloc, que va ser, a partir del que vam trobar excavant, el que hem fet ha sigut tornar-lo a posar de peu. De fet, a tot el jaciment, des d'aquí dalt potser no ho veiem, però hi ha una línia vermella, un cordonet que va passant totes les parets, que és el que ens marca la part que és original de la part que hem refet nosaltres. Ara, això sí, tot el que hem refet ho hem refet amb les mateixes tècniques que feien servir ells. Per això el manteniment que ens dona és constant, per dir-ho d'alguna manera, ens dona molta feina. És un repte mantenir-lo i conservar-lo? És un repte, és un repte. A nosaltres ens entusiasma perquè ens l'estimem moltíssim i a més disfrutem molt fent-ho quan has de fer arrebossats, les parets, però sí que és veritat que sempre hi ha un problema que és, a vegades és un problema econòmic perquè no sempre es pot fer tot el que es vol i que moltes vegades també és un problema de temps perquè nosaltres aquí cada dia rebem 150 escolars. Llavors, no podem fer-ho tot. Ens agradaria, però no donem per més. Però bueno, ens combinem com podem, per dir-ho. La vostra tasca, però, va molt més enllà d'aquest jaciment. També teniu el control en la conservació d'altres espais d'interès patrimonial de la zona? Sí, de fet, nosaltres som un departament dintre de l'Ajuntament de Calafell que es diu Calafell Històric i llavors el que fem és gestionar tot el patrimoni de Calafell. Calafell té quatre grans espais patrimonials, que, a part d'altres coses que no estan musealitzades però que es poden veure, que són la Ciutadella, el castell, que està dalt al poble, i a baix a la platja hi ha la Casa Barral, que és una de les poques cases de pescadors que queda i que a més té la particularitat que va ser del senyor Carlos Barral, de l'editorial Seix Barral, i llavors hi ha la confraria de pescadors, que s'ha convertit en un centre d'interpretació on expliquem com era el Calafell de fa 60 o 80 anys, quan Calafell era un Calafell pescador i no era un Calafell turístic com és avui en dia. Quina és la importància, doncs, d'intentar conservar i preservar tots aquests espais? Bueno, és el que diem sempre, no?, els arqueòlegs i els historiadors. A conèixer el passat ens fa ser millors cap al futur, no? No repetir els errors que s'han repetit, que a vegades també és veritat que sembla que no n'aprenem, perquè anem repetint els mateixos un darrere un altre. Però nosaltres sempre diem això. La història i preservar el passat ens ha de fer que el futur sigui millor i que anem a fer les coses d'una manera, no?, i que n'aprenguem del que s'ha fet malament. Quins són els errors que hauríem d'intentar evitar en aquest paisatge que ens envolta? A veure, potser queda molt malament que ho digui, però només cal que ens el mirem una miqueta. Jo penso que va haver-hi uns anys, no només aquí a Calafell, sinó a molts pobles de costa, que la construcció va ser desmesurada. I llavors això avui en dia, doncs, visualment el paisatge passa factura. Econòmicament no, perquè és un rèdit pel municipi i evidentment doncs, a l'estiu és el que dona diners a les botigues, als restaurants, als serveis. Un pol d'atracció important. Exacte, evidentment la platja, no? Catalunya té unes platges precioses i Calafell no és una excepció. El que passa que sí que des d'aquí, no? Tu mires enrere i veus un poblet de fa 2.500 anys i mires endavant i veus blocs i blocs i blocs de pisos. Llavors ens sobta una miqueta. A partir de la segona meitat del segle XIX, sobre una estructura econòmica encara agrícola, comença a superposar-s'hi el turisme, fet que donarà peu a algunes modificacions paisatgístiques lleus. Apareixen els primers xalets i cases d'estiuejants a Coma-ruga, Sant Salvador i Calafell. A partir de la construcció del Sanatori Marítim de Sant Joan de Déu, fita arquitectònica d'aquest sector del litoral, apareixen els primers equipaments hotelers, balnearis i cases de colònies infantils d'ús temporal. Fins i tot el sanatori va convertir-se amb el temps en un hotel balneari de luxe. El paisatge turístic, però, no va tenir temps de consolidar-se, ja que ràpidament va ser substituït, a partir dels anys 60, per un paisatge residencial i suburbà. Pau, aquí darrere hi tenim el Sanatori Marítim Antituberculós de Sant Joan de Déu. Sí, exacte. Un edifici que ara mateix dista molt la seva funció de la que havia estat originalment, no? Posa'ns en situació. Què era aquest edifici? Bé, aquest edifici va ser promogut per l'Ordre Hospitalari de Sant Joan de Déu, que tenia un edifici a Barcelona on tenia cura de nens pobres amb problemes ossis, bàsicament, no?, de l'aparell locomotor. I en aquella època
la sanitat, per tractar aquest tipus de malalties, va considerar que els banys de sol, d'aigua, de platja, eren favorables, eren positius per tractar aquestes malalties. I van decidir doncs, instal·lar aquest sanatori aquí a l'indret on ens trobem ara, entre el terme del Vendrell i Calafell, per dir-ho d'alguna manera, perquè ben bé està situat al terme del Vendrell. Hi ha una disputa al respecte sobre la seva ubicació? Bé, la ubicació està clara que forma part del terme del Vendrell, tot i que molta gent el coneix com el Sanatori Marítim de Calafell. Quan va ser construït? Mira, es va construir, o sigui, el projecte es va encarregar amb un arquitecte molt important, que era membre del GATPAC, va ser Germà Rodríguez Arias, que el projecte l'acaba el 1928, però amb un estil que encara rep les influències del noucentisme, tot i que ell va ser un representant d'un corrent arquitectònic i artístic posterior, que és el racionalisme. Es construeix pràcticament en un any i el va inaugurar el rei Alfons XIII, el 1929. Ara mateix, però, la seva funcionalitat és molt diferent, no? En què ens hi podem trobar aquí? Bé, ara en aquests moments ens hi trobem un hotel de 5 estrelles, que bé, que forma part de tot un procés, no? De fet, aquest edifici va estar a punt de ser enderrocat quan els germans de Sant Joan deixen l'edifici als anys 70, es ven amb una immobiliària per tal de construir-hi blocs d'apartaments. En aquell moment doncs, hi ha un risc molt important de que s'enderroqui l'edifici i que es perdi. Entre gent de tota la comarca, especialment del Vendrell i de Calafell, es crea un col·lectiu per salvaguardar-lo i gràcies a les accions d'aquest col·lectiu social podem tenir-lo encara avui dia dempeus. L'única cosa que no es va aconseguir en aquell moment, això és a partir del 1994, és que se li volia donar un ús social i públic, recuperant una mica la idea inicial del propi edifici. Per contra, ara és completament privat? És completament privat. Però les aigües hi continuen tenint un paper important? Sí, d'alguna manera també, perquè pel que sembla aquest indret és la zona d'aquesta costa que té uns índexs més alts de iode. Per tant, d'alguna manera, l'ambient afavoreix determinades situacions de benestar, diguéssim, no? Comentes en tot el transcurs de la seva història que hi va haver fins i tot un punt en el qual va ser a punt de ser enderrocat, però abans, evidentment, prèviament, hi va haver algun moment en el qual aquest edifici va estar en desús. Hi ha una història al respecte que es diu que va ser en el boom de tota aquesta construcció turística, aquesta massa urbanitzable que va arribar aquí a la zona, que es creia que no anava lligat al fet que aquest hotel o aquest sanatori volia curar els nens de certes malalties. És certa aquesta història? Bé, el que sí sembla clar que és a partir d'aquest canvi, diguéssim, d'usos, per dir-ho d'alguna manera, del litoral, d'aquesta zona, aquí pensa que tot això eren pobles de pescadors, Calafell era un poble de pescadors. Quan comença a entrar el turisme a partir dels anys 60, es perd una mica la tranquil·litat que hi havia en el lloc, es comença a construir d'una manera doncs, bastant massiva i desordenada i els responsables del sanatori decideixen que potser no és el millor lloc on tenir canalla curant-se, diguéssim. També en aquesta època hi havien canviat també les tècniques, diguéssim, de tractament. Potser havia passat de moda ja aquests tractaments relacionats amb les teràpies de sol i platja, no?, també. Suposo que va ser una mica de tot que va acabar de fer. Molts factors que van confluir en aquell moment exacte. Per fer que aquest edifici sí. Quedés en desús. Sí, exacte. Actualment, però, quina és la seva importància aquí al litoral del Penedès? Jo crec que és fonamental. Pensem que almenys aquest sector del litoral baix penedesenc no seria el mateix sense l'edifici de l'antic sanatori. Podríem trobar-nos en qualsevol altre indret de la costa catalana si no fos per la presència física d'aquest magnífic edifici, que és el que li dona caràcter, el que dona autenticitat, el que d'alguna manera ens representa els habitants de la costa del Baix Penedès. Construir des de la base i fer pensar que el temps no és pas mesurar, som nosaltres els que anem passant. Les Madrigueres és ara mateix l'únic espai de primera línia de mar que no ha estat urbanitzada. Es troba dins l'àmbit de la desembocadura de la Riera de la Bisbal.
Per les seves característiques d'espai humit i fràgil requereix de protecció. El grup ecologista Geben del Vendrell i el Baix Penedès ha participat i col·laborat en diversos projectes de manteniment o restauració d'espais humits de la costa del Penedès. Ricardo, quines formacions vegetals s'hi troben aquí a les zones, aquestes parcel·les i turons que han quedat lliures de la construcció? Bueno, en aquestes zones litorals el que trobem bàsicament, depenent de la parcel·la, no? Però en aquesta, per exemple, en concret, el que trobem són formacions de flora bàsicament dunar, i en alguns punts més humits trobem flora anual de zones més salines, com podria ser la salicòrnia. Són espais que es troben en perill? Sí. Bueno, evidentment, en tot el litoral, no? El litoral de Catalunya, tot sencer, pues, està hiperurbanitzat. Aquí, concretament, al Penedès no som una obsessió, sinó al contrari. I, bueno, justament on estem ara, les Madrigueres, és l'últim espai que queda sense urbanitzar de tot el Baix Penedès, que ve a ser un 4%, si no m'equivoco. Com ha aconseguit sobreviure tot aquest ecosistema en aquesta pressió urbanística que se li acosta? Bueno, pues, principalment perquè als anys 90 hi va haver una campanya per part del Geben, del grup ecologista del Vendrell, que hi va fer molta força per evitar aquesta urbanització. Referent, canviem una mica de tema, ens n'anem a una altra zona del litoral. Canviem, ara deixem les Madrigueres enrere, anem cap a Cunit. El pla de regeneració de les dunes de Cunit, en el qual el Geben també hi està tenint una participació, en quin punt es troba? Bueno, nosaltres, de fet, fa anys que no actuem allà. Vam actuar durant el 2014, 2015, 2016, però ara mateix allò nosaltres no actuem allà i el tema de dunes allà, si no m'equivoco, es troba bastant paralitzat. Vull dir, no és un projecte que estigui avançant ara mateix. Què s'hauria de fer al respecte? Bueno, a Cunit tenim un tema ara que és nou, podríem dir. Tenim allà un petit conflicte, podríem dir, que és el tema, s'està decidint què fer amb els espigons de Cunit. Llavors, s'hauria de renaturalitzar la platja, però renaturalitzar la platja comporta la retirada d'aquests espigons. Llavors, ara mateix hi ha un conflicte a nivell social, a nivell polític, i llavors s'està discutint què fer amb aquests espigons, que tenen molt a veure amb la tèrmica, la zona que hi ha, la tèrmica de Cubelles, que és una tèrmica que s'està retirant i que Endesa ha de retirar, i té un port, i aquest port pues, està en procés de bueno, estarà d'aquí poc en procés de construcció, llavors s'ha de decidir què fer amb tot aquell tram de Cunit. I una de les qüestions que està sobre la taula és si tenim una visió més d'enginyeria, podríem dir, més d'accions dures, de posar espigons i tal, o tenim una visió més enfocada cap a les dinàmiques naturals. Parles d'aquesta renaturalització de la platja, de tot l'entorn en aquesta platja. Una bona alternativa seria optar per tots aquests reductes que formen part de la morfologia del litoral, ja sigui com a parcs urbanístics, parcs urbans. És igual l'opció, no? Però seria una bona alternativa? Evidentment, en els moments actuals, en el context actual de canvi climàtic, on cada cop hi ha més temporals com a Glòria o el Filomena, si volem ser més resilients a aquests impactes que tindrem de manera cada cop més freqüent, sembla ser, si volem ser més resilients, necessitem aquestes, podríem dir, infraestructures verdes, o digue-li com vulguis, que tenen aquesta funcionalitat d'amortiguar aquests impactes. ¿Vale? Un exemple és les Madrigueres, que al ser una zona humida al costat d'una riera molt potent, amb cabals puntuals molt grans, doncs té aquesta capacitat de funcionar com una esponja i alliberar pressió pressió d'inundació a la zona urbana de Sant Salvador. ¿Vale? Això seria un exemple. A Cunit, per exemple, també tenim trams, petits trams
sense edificar, estan urbanitzats però no estan edificats, a la desembocadura de la Riera de Cunit, per exemple, que també serien espais molt interessants a recuperar i que farien més resilients la platja i les zones urbanes del seu voltant. Integrar tots aquests elements en l'entorn natural per, en definitiva, preservar-lo, conservar-lo i evitar tota la massificació que se li està vinguent a sobre. Exacte. La idea seria, en comptes d'envoltar els espais naturals de zones urbanes, doncs començar a fer el contrari. Avançar, progressar, però en el sentit d'envoltar totes les zones urbanes d'espais verds i espais naturals que tinguin aquesta funció. Al litoral del Penedès encara hi ha reductes de natura i patrimoni que intenten mantenir la seva pròpia personalitat i preservar així també l'essència d'un paisatge que es troba enmig de la immensitat de les zones urbanitzades. De moment, seguirem contemplant les bones vistes que ofereix la zona des de la que es considera l'última finestra al mar del litoral del Penedès.